A partir d'avui ja es pot pujar a Montserrat amb el Cremallera. Avui ha quedat inaugurat oficialment. Es recupera així tot un símbol de la muntanya i un referent a Espanya, ja que era el primer tren d'aquestes característiques que ens construïa. Ara, després d'estar parat gairebé 50 anys, torna a funcionar amb la tecnologia més moderna, s'hi han invertit 50 milions d'euros, i es converteix en la millor alternativa al transport privat per pujar fins a Montserrat. El Cremallera de Montserrat portarà a partir de demà els visitants que ho vulguin de Monistrol al santuari. Inaugurat aquest matí pel president de la Generalitat i altres autoritats, el tren que va morir en part per culpa de la proliferació dels cotxes ha renascut en part també precisament per la saturació de vehicles en els accessos al cim. El viatge fa que es pugui combinar l'admiració d'unes vistes espectaculars amb una temperatura que l'aire condicionat feia molt confortable en un dia tan calorós com avui. A l'estació del monestir, el pare abat ha beneït el tren, fent extensiva la benedicció als peregrins i amants de la natura que l'usin. Malgrat algunes discrepàncies que han sorgit arran d'aquesta obra, el president Pujol ha volgut deixar palès que, com que no es tracta només d'un mitjà de transport, sinó també d'un símbol sentimental per molta gent, la satisfacció per veure'l de nou hauria de ser general. El cas és que avui el tenim i tots participem d'aquesta satisfacció, que jo espero que pugui ser general, la satisfacció del monestir, la satisfacció dels monjos, a la millor també la satisfacció de la Mare de Déu. Però els ha dit alguna cosa? No els he dit... Anem a veure què diu. Però se suposa que de la Mare de Déu també. El toc més festiu del matí l'han posat els comediants. Amb aquest conegut espectacle sobre el pas del temps han volgut recordar el vell Cremallera, però sobretot donar la benvinguda al nou. Esther Miró, TV3, Montserrat.